he volgut participar en aquest projecte perquè feia molts anys que no feia alguna cosa així. Em venia molt de gust treballar amb altres dones i fer equip, i per damunt de tot això perquè m'agradava molt l'objectiu de fons, no? Que és donar veu i visibilitzar totes aquelles dones que han fet grans coses en un altre moment de la història o ara en el present, i que estan aportant grans coses que no es coneixen i que no se'ls dona aquesta llum, no? I que crec que la mereixen i que la gent ho ha de saber.